Per fer aquests farcellets necessitem llom de porc, carn de vedella, ou, vi blanc, olives, polpa de tomàquet, ceba, farina, nou moscada, canyella en pols, sal, oli i pebre. Adobem la carn de vedella amb un rovell d'ou, una cullerada petita de farina, sal, pebre i canyella. Treballem bé aquesta massa amb una forquilla. Salpebrem els filets de llom i estenem la pasta anterior per damunt. Enrotllem la carn per fer els farcellets i els lliguem amb una escuradents. Ho passem lleugerament per farina i ho fregim amb oli d'oliva. A banda enrossim la ceba en una paella amb oli i a continuació incorporem la polpa de tomàquet. Ho fem coure uns minuts i afegim una mica de pebre, canyella i nou moscada. No hi posem sal perquè les olives en porten molta. Al final incorporem les olives i ho fem coure 10 o 15 minuts a foc suau. Comprovem si cal afegir una miqueta més de sal o pebre. Servim els farcellets amb la salsa per sobre, acompanyats de pèsols bullits o de patates fregides. I per postres podem fer un flam de taronja amb unes maduixes. Recorda que tenim totes les receptes classificades a la web. Fins aviat!